Bé, i ara la Carme m'ho llegirà el text de la Patricia Galancho, que com hem dit abans, havia de venir aquí per parlar-nos a tots vosaltres, però finalment no ha pogut venir. Però la Carme ho farà per ella. Arran de la publicació de la biografia que he escrit, de la difusora de l'espiritisme, en Amalia Domingo Soler, molta gent em pregunta si crec en l'espiritisme. La resposta és que no. Però això no vol dir que no respecti infinitament la inquietud que està darrere de l'espiritisme. Diguem que els humans ens anem fent les mateixes preguntes, que sovint no contesten prou ni la ciència, ni l'acadèmia, ni la religió, i que busquem les respostes en aquell corrent que està de moda en cada moment. L'espiritisme era la doctrina popular i d'àmplia difusió del segle XIX. I el que és interessant és que aquesta pràctica democràtica, popular i oberta constituïa una mena de religió laica per a les classes populars. L'espiritisme no té temple, ni sacerdot, ni jerarquia, però respecta la figura de Jesús i dona a la vida humana un sentit de transcendència. Establert això, hem d'anar al context del segle XIX i una Espanya ostentarista, clerical i autoritària. Quan en clerical volen dir que el poder de l'Església sobre la gent era absolut i abassegador. No en movia ni un fil que no autoritzés el capellà o el bisbe. L'espiritisme era absolutament contrari a tot això. I tant Amalia Domingo com altres propagandistes varen desenvolupar una àrdua tasca de lliure pensament i anticlericalisme. Per exemple, lluitant per les escoles laiques a l'abast del poble, o pels enterraments laics en els cementeris convencionals. Això era d'una gosadia sense precedents. La guerra entre els espiritistes i capellans va ser llarga, desigual i duríssima. Però de la mateixa manera que els espiritistes volien un món millor, molt dins de la tradició de l'anarquisme primerenc, més just i una fraternitat universal, volien la llibertat de decidir què fer en la pròpia vida, en la pròpia ànima. Bé, anem ara al llibre que ens ocupa, que és formidable. Ho és, perquè és capaç de posar de peus el petit univers d'un poble petit, on aquestes tensions que dic devien ser fortíssimes. No és el mateix Barcelona que Capdepera. Josep Terrassa fa una feina ingent, remenant arxius, per situar cada persona en el seu entorn, per passar llista, per establir un per un qui era cada espiritista i qui era el seu context. De manera que no està fent una llista de noms, sinó que està posant costat per costat un seguit d'actes, d'inquietuds, de problemes, de lluites. Amb una peculiaritat que m'ha sorprès, i és que relaciona el món espiritista amb el món del protestantisme. Un lligam que jo no he trobat a Barcelona, o que no he trobat en l'entorn d'Amalia Domingo, però que és lògic i coherent. Estan parlant de dissidències. El llibre té una precisió de detalls aclaparadora. És una escena coral de múltiples experiències, que no es clouen, esclar, que no la repressió. I que no cal dir que s'estén més enllà de Capdepera, tot i que no hi ha dubte que aquesta població hi va tenir una incidència notable. Josep Terrassa parlarà molt millor que jo del seu llibre, que recomana tot el que li diu, perquè és tan exhaustiu que poca cosa més s'hi pot afegir. A més, la successió d'experiències concretes el fa molt divertit de llegir. Un cas, i un altre cas, i un cas de més enllà. Estem passejant pel passat de Capdepera, gairebé família a família. I hauríem de ser capaços d'entendre com, un poble petit de Mallorca, l'espiritisme pren amb tanta força com per deixar una petja profunda. Qui ho fa? Que és una doctrina encomanadissa, que dona consol, que contesta preguntes, que va més enllà de la fèrria mà d'una Iglesia anquilosada i dictatorial. L'espiritisme insisteix que era llibertat i que Capdepera volia llibertat. El llibre acaba el 1936. La guerra ho capgira tot i el franquisme tot ho arrasa. Només assenyala un detall. Gerard Horta, l'antropòleg que millor ha estudiat l'espiritisme popular i que tanca aquest llibre, em va dir una cosa terrible: que l'hegemonia marxista, en els estudis històrics, fa unes dècades, va comportar que la memòria de l'espiritisme popular s'esvaís. Els obrers
Només se'ls havia de veure per la, des de la perspectiva de la lluita de classes. No podien tenir una vida espiritual. Doncs és bo que el llibre Espanquet d'en Josep Terrassa restitueixin una memòria que, n'estic segura, ha sobreviscut en moltes famílies. Res més, excuseu la meva absència i us prometo que, quan vingui, vindré quan pugui a Capdepera. Només que perquè respirar aquest aire de llibertat, que res ni ningú no podrà mai esborrar. Patricia Garbanzo. Ha estat emocionant, m'ha agradat. Bé, volia dir, ja per acabar, que Capdepera és un poble ideal per estudiar història. Bé, sí, és així, perquè s'adonen unes coses que no s'adona cap altre poble. I aleshores, tomb d'interrogants. Com és que aquí això va ser possible i dues passes més enllà no ho va ser? Qui diu el metodisme, qui diu l'espiritisme, i tantes altres, el feminisme i tantes altres coses. I això trobava que just ho podíem fer des de Capdepera. I va ser una de les coses que sempre duia entre seis, i dic, si aconsegue fer això, demostraré que Capdepera era això, un poble ideal per la història i tan diferent de tots els altres, que ajudaran els historiadors a marcar distàncies amb els altres. I com és que estar a Sant Cervera o més enllà no era possible que entrassin aquestes creences? Segurament pel control que tenien les autoritats de la consciència de la gent. I aquí això no era. L'altre punt, el darrer i ja a cap, és la qüestió del cristianisme, el que deia en Pere. El catolicisme nostre necessita una mà de dalt a baix. Necessita canviar moltíssim, necessita modernitzar-se. Allò que sorprèn quan esclata la guerra civil és quan el frare Benedicti de Montserrat i l'Ari Reguer, que en el fons de moltes d'aquestes ideologies que eren combatudes, que eren perseguides, tenint un fons de cristià, de cristianisme. És que no podia ser d'altra manera. O sigui, la gent que coneixia això, el catolicisme d'aquí. I a partir de lo que coneixia i de les ensenyances que rebia de llibres, de la premsa, de la lluita diària, va ser capaç d'anar transformant el cristianisme. I volien que el cristianisme tornés en els orígens, perquè deia que era el cristianisme més vàlid i més pur. I ells perseguien aquest ideal. Quan vaig començar a anar per cal a Montani Domínguez, l'any 1980, ell era el president de l'agrupació del Partit Comunista del Petit Pecat de Pere, ja me pensava que trobaria un marxisme, i m'ompliràs cap de marxisme i de lluita de classe i de coses d'aquestes. I no, em va sorprendre perquè em va xerrar de la Bíblia, de coses de Déu. Dic, Déu meu, i què me passa, on som? No me'n podia venir. I aleshores, a partir d'aquí, dic, ja he de treure fil en això. Com és possible que no hàgim... que això no se conegui, que l'espiritisme no té res a veure amb aquesta cosa endemoniada i maligna que canta en Pere, que sempre havia de ser combatuda, quan en el fons hi vivia el caliu del cristianisme. I res més. Moltes gràcies a tots vosaltres. Vull agafar. Gràcies per venir, gràcies company per acompanyar-me aquest dia, gràcies company de Cap Vermell, l'Ajuntament per col·laborar en el llibre, en Tola del segle XII que ens va volgut regalar xampany, i no volia ser un dia més festiu, més polític.